Este llibre, paraules per aprofundir. Però què sabem de les estrelles? Què sabem dels bandits? Farem una pluja d'idees i veurem el que és d'ací. Pareixen molt antagònics, estrelles contrari a bandits, però l'un té molt de l'altre. I ara veurem que sí. Per a començar, el farem amb els representants. Donem-li la llum que mereixen. Seran estrelles rutilants. Que pugen, per favor, els nostres representants. ¿Qué es una estrella? ¿Y tú me lo preguntas? Bueno, Marta, ¿qué es para ti una estrella? ¿Y tú me lo preguntas? Què sabeu de les estrelles, del firmament, de les constel·lacions? Què és una constel·lació? Què vol dir algo? És un conjunt... És un conjunt d'estrelles. Algú més vol dir algo? No és igual que signa, que tu veus per la nit, veus estrelles i què penses? Com un reflex d'una persona important que creus que està a cel. I vosaltres voleu dir alguna cosa de les estrelles o del firmament? Gràcies. Yo me di un golpe el otro día en la cabeza y vi estrellas de todos los colores. Y ahora mismo una estrella es el Valencia Club de Fútbol. Algú més vol dir alguna cosa de les estrelles? O constel·lacions, o astrologia, astronomia, diferències... Voleu? No? I esta cançó vos sona de algo? David? Se me ha caído una estrella.
A voltes arriba un vent des de fora i tot el fa tremolar. Ajudeu-me a bufar, per favor. Xireu, ajudeu-me a xirar. Per favor, ho feu. Que pareixen ara... Clar, gira la perspectiva, gira les prioritats, X la part més salvatge i canvien les necessitats. Ajudeu-me a bufar per a que, es convertiren en bandits. Gireu, gireu! I en un tres i no res, interactuen el yin i el yang i ara estem més a terra. Doncs els bandits i bandides s'han tornat. Què saben dels bandits? Qui sap alguna de bandits? Que roben. Roben? Gent que es guanya la vida fent coses no molt bones. Es guanyen la vida fent coses no sabem si molt bones. Lo mateix. Ladrona. I no sé, coneixem bandits? Qui coneix algun bandit o bandida? Coneixeu bandits i bandides? A vegades són tot un poquet també. Però se'n recordeu de Curro Jiménez? Se'n recordeu de... Este que... Robin Hood? De les estrelles del cinema? Ah, però de Star Wars? Han Solo. Han Solo. Han Solo. Tot això. Molt bé. I alguna cançó de bandits, per favor, pot ser? Gente, ¿dónde estás? Eres tu amante bandido, bandido. Al sufrir van adorar el enemigo. Una bandida, después de la lluvia, bandido. Por siempre seré tu nuevo amor. Quiero que la sepas. Seré tu nuevo amor. Gràcies, més mal que n'hi ha gent que canta bé, si no. I per acabar amb esta faràndula de la vida, anem a presentar el nostre llibre 2019, que espere vos agradarà. Disculpeu les errades, doncs sempre s'han de trobar en les coses que es fan amb carinyo, com això, per a vosaltres i per als representants. Moltes gràcies, fallers i falleres, i un aplaudiment i endavant en el llibre. Apaguem les llums, per favor.